La sessió que farem avui és una sessió pensada per aquelles persones que tenen problemes d'estabilitat, de poder estar massa estona a peu dret o simplement li vingui de gust estar asseguda. Com diem sempre, l'important és buscar una bona cadira, que els peus arribin bé a terra, que tinguem repòs a braços per poder posar els braços, l'esquena ben arreplenjadeta. I comencem. Avui farem treball sobretot de peus i de cames. Així doncs, el primer que fem és aixecar aquesta cama dreta, la mantenim una estoneta i a continuació, poquet a poquet, aixequem la cama esquerra. Simplement aixecar la cama. També podríem posar-hi un tamboret. Si tinguéssim dificultats en aixecar la cama, podríem posar un tamboret. Aixequem la cama dreta i ara belluguem els dits dels peus. Bellugant els dits dels peus el que aconseguim és guanyar aquesta mobilitat i que la circulació de la sang sigui millorable. Primer un peu i després l'altre. No només bellugant els dits endavant i enrere, sinó intentant separar els dits entre ells, buscant aquesta màxima mobilitat. El següent exercici, treballem el turmell, punta i taló, punta i taló. Primer un peu i després l'altre. Aixequem el peu esquerre de terra, la cama el més estirada possible i punta i taló, punta i taló. Molt bé. Fantàstic, sentir com la musculatura dels bessons, no només el turmell, sinó que la musculatura dels bessons activa, es tensa i es relaxa. Tornem a aixecar la cama dreta i per seguir treballant el turmell el que farem serà rotació del peu. Primer, si voleu, cap enfora i després canviem el sentit cap endins, intentant fer amb el dit gros un cercle, una rotllana, el més gran possible, el més àmplia possible. Primer en una direcció i quan ens cansem parem i canviem sentit contrari. Evidentment ja veieu que és un treball de molta consciència, d'estar pel que estem fent i sobretot sempre combinant-ho amb la respiració. Ja ho sabeu sempre, respiració rítmica, dolça, tranquil·la i relaxada. I per fer-ho més fàcil, de memoritzar millor els exercicis, si primer hem fet un peu i després hem fet l'altre, doncs ara fem els dos. Primer els dos peus en l'aire, tranquil·lament. Tornem a aixecar els peus i ara belluguem els dits dels peus, com si toquéssim el piano. Sonata a dos peus. Aprofitem la nostra respiració a l'inspirar, que és quan fem la força, aixequem les cames i ara punta i taló. Com diem sempre nosaltres, l'exercici de la màquina de cosir. I traient aire, relaxem. Anem a complicar-ho una miqueta més. Tornem a aixecar els dos peus i ara fem un de punta i un de taló. Punta i taló. Molt bé. Fantàstic. Aquí estem treballant la coordinació física i mental. I el que hem fet amb una cama i hem fet amb l'altra, continuem fent amb les dues. Ara amb els peus juntets fem rotació cap a un costat i rotació cap a l'altre.
intentem mantenir els peus juntets. Es podria mantenir també una pilota, si volguéssim, entremig dels dos peus. Això mateix. I tornar a descansar. És molt important sempre el descans, entre postura i postura, entre exercici i exercici, descansar. I ara, per fer-ho una miqueta més complicat, fem la rotació en sentit contrari, de fora cap endins i de dins cap enfora. Molt bé. Amb aquest treball el que hem fet ha sigut, fixeu-vos, hem fet treball de dits i treball de turmells. Anem a treballar a continuació els nostres genolls. Simplement, arrossegant el peu per terra, com si volguéssim netejar la nostra sola de la sabata. Estiro i doblego la cama, primer la cama dreta i després la cama esquerra, sense aixecar el peu de terra. D'aquesta manera estem treballant la nostra articulació del genoll, primer endavant i enrere, i després intentem fer un cercle. Amb el nostre peu dret fem un cercle de fora cap endins i després de dins cap enfora. Primer el peu dret i després el peu esquerre. De dins cap enfora, arrossegant el peu per terra i de fora cap endintre, sentint el treball conscient que estem fent amb els nostres genolls. Molt bé, i sempre descansar, fer una respiració profunda. I ara, poquet a poquet, estirem les cames alternatives. Primer una cama i després l'altra. Podem fer-ho amb els peus arrossegant els peus per terra o bé aixecant-los així amb les cames doblegades i ara cames estirades. I ara creuem una per sobre, l'altra per sota. I així estem treballant l'articulació dels malucs, les nostres caderes, els nostres malucs. Molt bé, descansem, tornem a respirar. I ara, poquet a poquet, per seguir treballant les nostres caderes, els nostres malucs, posem la cama dreta per damunt de l'esquerra. Fantàstic. Si és possible, la mantenim una estona, la traiem i a continuació posem la cama esquerra. Molt bé. Un parell de vegades més, en què ens ajudem de les mans, si és possible, la cama dreta per damunt de l'esquerra i ara, poquet a poquet, la cama esquerra per damunt de la dreta. Fantàstic. Molt bé. Dos peus a terra. Tanquem els ullets i respirem una mica. I amb aquest treball podríem dir-ne que ja hem acabat amb el que és les articulacions dels membres inferiors. Dits dels peus, turmells, genolls i malucs. Espero i desitjo que us hagi agradat. Namasté.